Avui, com a president de la Fundació, vull agrair al nostre primer tinent d'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona, el senyor Gerardo Pisarello, que a més a més som col·legues, jo ja retirat de la Facultat de Dret, que ens acompanyi, que ens vingui a parlar de la ciutat que volem, a veure si realment tots volem la mateixa ciutat. Jo crec que sí, almenys amb la perspectiva de futur, partint del moment en què estem. I a més, com les diferents institucions i entitats que estan aquí normalment representades, doncs ens és molt important el que pensa l'Ajuntament, la Corporació de Barcelona, els nostres dirigents municipals, amb els quals, a més, normalment i afortunadament per nosaltres, no sé si per ells, hi tenim molt més contacte, molta més proximitat, però avui com a més el tenim aquí, doncs l'aprofitarem. El presentarà la senyora Milagros Pérez d'Oliva, que no sé si algun de vosaltres alguna vegada per casualitat l'ha sentit per la ràdio o l'ha vist per la televisió, i després ja començarà la ponència. Quan acabi, el company Tomàs del Clos, que ja ens acompanya aquí des del començament, moderarà el debat. Res més, moltíssimes gràcies. Gràcies també a tots els que heu vingut avui a acompanyar-nos en aquesta sessió. I té la paraula el Milagros Pérez d'Oliva. Molt bé. És realment un honor que m'hagin convidat a participar en aquesta sessió. Sabia pel Tomàs que són sessions realment molt riques i molt interessants, sempre, però és especialment un plaer que m'hagi demanat presentar a Gerardo Pisarello. També és una responsabilitat, no?, per estar aquí al costat seu. Intentaré fer unes quatre pinzellades breus sobre quina és la seva personalitat política. Jo sé que a ell no li agrada que es parli dels assumptes més personals i, per tant, respectaré, tot i que tenim persones conegudes comuns que podrien posar coses. No és aquesta la qüestió d'estar aquí. Però si algú que no el coneixés volés saber qui és i què fa Gerardo Pisarello, entrant al seu perfil de la web de l'Ajuntament, quedaria bastant astorat, perquè es plantejaria ràpidament com pot tenir tanta responsabilitat i no haver quedat ja noquejat pel burnout, francament. És primer tinent d'alcalde d'Economia, Treball, Ciutat Digital i Relacions Internacionals, però sota la seva responsabilitat hi ha àrees centrals de la gestió municipal, per exemple, Relacions Internacionals i Justícia Global, Memòria Històrica, Tecnologia i Innovació Digital, Empresa, Promoció de la Ciutat i Innovació. A més, és regidor del districte de l'Eixample, president de Barcelona Activa, de l'Institut Municipal d'Hisenda i de l'Institut Municipal d'Informàtica. I haig de dir que, a més, té una família amb dos fills, un noi i una nena, els qui primer llegia contes i ara llegeix poesia. Per tant, crec que ha de fer grans equilibris per conciliar i, a més, fer totes aquestes feines que fa l'Ajuntament i que segur que en la gent que està en aquesta taula, que està dedicada també a tasques de gestió, saben que el secret que ell també practica és tenir bons equips, delegar i confiar en els equips, diríem. No? Aquesta és una qüestió. I no és que Gerardo Pisarello sigui un acaparador, no ho pensem. És que el seu grup municipal, que va guanyar les eleccions municipals del 2015, només té 11 regidors dels 41 que hi ha al consistori i s'han de repartir la feina i la responsabilitat. Ell sosté un dels pilars centrals de la nau, i que és tot el que té a veure amb l'economia i la projecció internacional de la ciutat, i els que treballen amb ell diuen, però, que deu de tenir algun pacte amb el Déu del tot ho pot, el Déu que tot ho pot, a més d'una gran capacitat de feina que ja estava ben acreditada, perquè asseguren que arriba a tot. I cuidado que no segueixis bé el que has acordat, perquè ell està al tanto de les coses que s'han de fer. Les noves tecnologies han fet possible un do de la ubiquitat que abans era impossible, de manera que si no és de manera presencial, hi és de manera virtual. I em pregunto, què seria de la gestió municipal en minoria sense els xats de feina? Tots permanentment connectats per àrees i especialitats, per responsabilitats i per objectius,
fent de la necessitat virtut, que jo sempre penso que és la manera més segura de ser virtuós, tenir la necessitat de ser-ho. Gerardo Pisarello és, a més del que he explicat, un aspecte que vull ressaltar especialment, perquè és el primer tinent d'alcalde nascut a un país sud-americà, Argentina, la qual cosa ja tocava, si tenim en compte tot el que ha portat a la ciutat la molt extensa, creativa i participativa comunitat llatina que ha fet de Barcelona la seva segona pàtria, i uns fugint de dictadures, no oblidem, uns altres cercant nous horitzons vitals. Ell va néixer a la ciutat de Tucumán l'any 1970 i quan tenia 5 anys va quedar sense pare de la pitjor manera possible. El seu pare va ser segrestat i assassinat per la versió argentina d'aquella gent que truca de matinada, com canta la Maria Mar Bonet. Era un advocat compromès i va ser una de les víctimes de la dictadura de Videla. Anys després, en la mateixa ciutat, el seu fill, el Gerardo, es va llicenciar en dret i llavors, un cop que va acabar la seva carrera, va decidir venir a Espanya a ampliar estudis i ampliar horitzons. Va arribar a Barcelona l'any 2001, però aquesta no havia sigut la seva primera opció. Primer es va instal·lar a Madrid, on es va doctorar en dret, va estar també a Alacant, va estar a diverses ciutats europees amb raó de la seva carrera professional i es va doctorar en dret per la Universitat Complutense i de fet va venir a Barcelona una mica per casualitat per fer una substitució d'uns mesos com a professor de la Universitat de Barcelona. Però pel que he llegit i pel que m'expliquen, allò devia ser un amor a primera vista en la ciutat perquè ja no va tornar mai a la capital. És clar que ja venia molt ben predisposat per una bona connexió. Ara és molt important el tema de les connexions i les emocions. Deu ser dels pocs nouvinguts que aterra la ciutat de Barcelona havent llegit el quadern gris de Josep Pla. Que potser no era llavors la lectura més estimulant i actual en aquell moment, però si tenim en compte que també havia llegit quan va arribar aquí la Montserrat Roig i el Manuel Vázquez Montalbán, per exemple, es pot dir que venia amb una gran part de l'espectre polític, identitari i cultural ben cobert. Des de llavors ha compaginat la seva carrera acadèmica com a professor de dret constitucional a la Universitat de Barcelona amb la lluita política i l'activisme social. Ha sigut vicepresident durant 10 anys de l'Observatori de Drets Econòmics, Socials i Culturals, l'Observatori DESC, i ha publicat llibres i articles sobre constitucionalisme i sobre drets civils i socials. Entre ells, Vivienda para Todos, un derecho en deconstrucción, de l'any 2003, Los derechos sociales y sus garantías, 2007, La ofensiva del constitucionalismo antidemocrático, 2011, i dues obres més de les que és coautor amb el Jaume Sens, No hay derechos, la ilegalidad del poder en tiempos de crisis, del 2012, i l'últim, La bestia sin bozal, en defensa del derecho a la protesta, del 2014. He volgut fer la enumeració dels títols perquè sempre els títols de les llibres i de les obres solen ser el més explícit possible per atrapar el lector en el que volem dir-los del que els hi parlarem. I aquests són títols meridianament transparents. Ningú es pot enganyar i esperar trobar-se una altra cosa amb aquest titular. En aquests dos últims llibres que ha escrit amb el Jaume Sens, analitza la involució democràtica que es produeix com a reacció contra les mobilitzacions del 15M i les marees de tots colors que van omplir els carrers de les ciutats de Barcelona i d'altres ciutats espanyoles els primers anys de la crisi econòmica. L'alcaldessa Ada Colau, de la qual ell és el seu principal col·laborador, diu en el pròleg de La bèstia sin bozal que el llibre és una eina fonamental per recordar que tenim drets, sí, però només podrem exercir-los si estem disposats a defensar-los i a reconquerir-los tantes vegades com faci falta. Sembla que aquesta és una d'aquestes vegades que haurem d'estar pensant en reconquerir drets que pensàvem que ja teníem garantits. Amb aquest background va arribar en Gerardo Pisarello amb els seus companys de Barcelona en Comú a la Casa Gran. La seva idea era demostrar que la política i les institucions poden ser poderoses eines de transformació social i que poden ser gestionades de manera eficient i rigorosa amb formes més participatives de decisió política.
quan ja ha superat més de la meitat del mandat, amb no poques dificultats per la precarietat aritmètica en què es troba el grup municipal, s'han atrevit en qüestions que semblaven que no es podien ni tan sols plantejar. Vull citar-ne algunes, només a tall d'exemple. Per exemple, què fer amb el model turístic? No per espantar-lo o demonitzar-lo, sinó per gestionar-lo millor i evitar que es descontroli. I encara que l'Ajuntament no fa les lleis laborals, sí que pot fer alguna cosa contra la precarització i l'explotació, per exemple, exigint als proveïdors municipals el compliment de determinats drets laborals. Que es pot plantejar, per exemple, posar topalls als lloguers, ja veurem si se'n surten, perquè aquest és un tema molt important, o la remunicipalització de l'aigua, o la creació d'un operador energètic públic. Tot això són reptes que fa 4 dies semblava que eren anatema. O negociant amb els agents socials que hi hagi un salari, que no hi hagi a Barcelona un salari per sota dels 1.000 euros. Això ho va anunciar una recent conferència al Cercle d'Economia i em va semblar, ostres, es pot plantejar això. Semblaria que no poguessin ningú dir-li als empresaris quins salaris han de posar els seus treballadors. Són polítiques agosarades que tot just s'estan obrint camí. Veurem com evolucionen. Avui ens parlarà de la ciutat que vol. La ciutat és l'epicentre de tots els interessos i de tots els canvis. És un espai privilegiat de relacions i de creativitat. Ho deia Pasqual Maragall. Conforme s'esborren les fronteres i els estats-nació es debiliten, les grans ciutats metropolitanes emergiran com un nou actor central, imprescindible, de la governança mundial. En Costa que Pisarello coneix bé l'obra de Maragall, que l'admira i, en cert sentit, es disposa a continuar-la adaptant els seus principis de ciutat oberta i redistribució social als nous requeriments d'un món interconnectat i cada cop més globalitzat. D'això és el que ara penso que ens parlarà. Moltes gràcies. Bé, molt bon dia a tothom. Jo volia també començar per agrair a la Fundació Pere de Tarrés per convidar-me a aquest acte. Estic molt, molt honorat, no?, de la companyia que tinc aquí a la taula, sobretot de tenir dos grans periodistes, no?, com són el Tomàs del Clos i com és la Milagros Pérez Oliva, que és una de les nostres periodistes imprescindibles per moltíssimes raons, en un moment en què el periodisme passa per una situació també molt crítica sobre la que ara precisament estàvem parlant. Bueno, la veritat és que precisament recordant la figura de Pasqual Maragall, hi ha un llibre d'en Maragall que es diu Refent Barcelona, que comença amb una consideració que el fa, que té una llarguíssima història, que és la contradicció de dedicar-te a la gestió política i de tenir temps per la reflexió. No? Hi ha gent que per la nostra trajectòria i la nostra biografia ens agrada la reflexió i ens sembla que és important per tenir una mirada llarga dels processos socials. No? I això de vegades és incompatible amb la gestió. Ara quan la Milagros ho explicava ja començava a posar-me malalt, no?, de prendre consciència efectivament de totes les responsabilitats i totes les... Però és cert que tenim un equip de gent estupenda, no?, que fa que això sigui possible. Però és cert que hi ha aquesta contradicció i per tant jo agraeixo molt la possibilitat de poder compartir en un espai com aquest alguna d'aquestes reflexions. M'agrada fer-ho aquí perquè precisament ara que estem maragallans en les referències, Maragall sempre deia, no?, recordant a Shakespeare, això de la ciutat és la seva gent. No, la ciutat és fonamentalment la seva gent, és més coses, no? Però és fonamentalment la seva gent. I jo crec que és fonamentalment la seva gent, la gent que està compromesa amb la ciutat i que està compromesa amb els grans reptes que la ciutat té sobre la taula. I per tant fer això a la Fundació Pere Tarrés és especialment important perquè jo crec que aquí hi ha molta de la gent que Barcelona necessita per construir la gran ciutat del futur que volem. No? Segurament els materials dels que ha d'estar feta aquesta ciutat comencen per un esplai, per una escola de lleure,
pel tipus d'implicació que comporta tot això. No? Jo haig de reconèixer que en termes biogràfics, en termes personals, a mi això m'interpel·la molt. Jo vaig créixer a una dictadura, efectivament argentina, i ara ho comentàvem, no?, en una reunió prèvia que teníem a la sala de juntes de la Fundació Pere Tarrés, que la Fundació neix, no?, en la dictadura com una reacció, diguem-ne, social d'una part de la societat que necessita, que ha de crear dins d'un context molt i molt complex aquests espais molt capilars de solidaritat, de suport mutu, d'acompanyament dels més vulnerables. I la veritat és que el que explica que jo estigui ara en un lloc com aquest també té a veure amb això. Jo, la meva primera experiència de presa de consciència política en un sentit molt, molt ampli ve de la meva participació, doncs, a espais parroquials de base a la meva ciutat, d'esplais, de campanyes d'alfabetització i d'una convicció que m'ha acompanyat sempre, no?, que és una presa de posició, i que és aquest punt de vista dels més vulnerables o dels més febles. Hi ha dues coses que per mi són absolutament fonamentals i que han marcat molt sempre, no? Un és aquesta empatia, aquesta idea de no perdre el punt de vista dels més vulnerables, dels més febles, sobretot qui estem en una situació relativament privilegiada en comparació, doncs, amb aquests sectors. I una altra, que també és important i sobre la que voldria també comentar alguna cosa, és una certa insatisfacció davant d'una forma d'organització de la societat que malbarata el talent de moltíssima gent. Jo sempre he sigut un gran entusiasta de la condició humana. No sóc un pessimista, evidentment, tampoc sóc un optimista ingenu. Crec que la condició humana està feta de materials contradictoris, però sóc un gran admirador de coses que l'espècie humana ha pogut fer i que tenen a veure amb la seva creativitat, amb la seva capacitat d'innovació. I una cosa contra la que sempre m'he rebel·lat és contra formes d'organització social que el que fan és malbaratar aquest talent o no aprofitar-lo suficientment. No? I per tant crec que això ja defineix el tipus de ciutat que nosaltres, ara parlo d'un nosaltres, no?, perquè parlo també en nom de l'equip de govern el que represento, voldríem, i que és un model de ciutat que també es defineix segurament en relació amb el que no volem. Quan et preguntes què és el que vols, bueno, el que vull té a veure en part a una reacció d'insatisfacció en relació amb la realitat que ja tens. I si a mi m'obliguessin a simplificar i a sintetitzar, no?, de manera molt clara què és el que voldríem per Barcelona, jo m'imaginaria tres grans temes. Primer, naturalment, el tema de la cohesió social. Primer, el tema de la cohesió social, que pot ser declinat com el tema de la lluita contra les desigualtats o contra les injustícies socials. Aquest és un primer tema que em sembla important i que, ja dic, té arrels biogràfics molt, molt importants. No? Un segon tema és el tema de la innovació, de la creativitat i de la prosperitat. És a dir, m'imagino que una Barcelona que sigui socialment cohesionada segurament hauria de tenir alguns elements de sobrietat, però que no hauria de renunciar a tota la seva potencialitat en matèria d'innovació, en matèria de creativitat. Primer, perquè això aniria contra el seu ADN, no és el que Barcelona ha sigut històricament. I després, perquè crec que un dels grans reptes que tenim en l'època en què estem vivint, que estem immersos enmig d'una gran revolució tecnològica, científica. L'altre dia vaig tenir l'oportunitat de parlar amb el Jordi Camí, que és de la Fundació Pasqual Maragall i que treballa contra el tema de l'Alzheimer, no? Estan plantejant aquest debat, que explicava amb un gràfic com ha augmentat l'esperança de vida a les nostres societats. No? I la veritat és que és impressionant, perquè és el criteri de progrés social més contundent que tenim. Després podem fer una reflexió sobre el que comporta l'envelliment, en quines condicions es produeix, però quan veus el creixement de l'esperança de vida, doncs, bueno, totes les anàlisis pessimistes que podem fer de la realitat, que n'hi ha raons també per fer-ho, perquè tenim guerres, tenim un munt de situacions indesitjables, però s'han de matitzar, perquè és veritat que s'han fet grans progressos, en bona mesura gràcies al progrés científic, gràcies a la innovació, i jo crec que un dels reptes que tenim com a ciutat és poder aconseguir la cohesió social sense renunciar-ne. I sense renunciar tampoc a generar una societat que sigui més sostenible i més amable, no? Perquè això també és important. També vull deixar clar que, a pesar, malgrat que jo vinc del món de les ciències socials, del món del dret,
però sóc un gran entusiasta dels progressos científics obtinguts gràcies als físics, a les matemàtiques, a les ecologistes, a les socionògrafes. Sóc un gran admirador de la ciència i, com deia abans, crec que defensar una ciutat amb cohesió social, una ciutat sostenible, una ciutat més amable, només es pot fer si som capaços també d'aprofitar tots aquests impulsos transformadors que l'avenç científic ens ha permès, no? Però és veritat que com deia la Milagros avui, nosaltres som una situació inesperada en la política de la ciutat. La majoria de la gent que som avui a l'Ajuntament de Barcelona no veníem de la política de partits, no havíem militat de manera orgànica en cap partit polític, tot i que havíem tingut un cert compromís social. I jo crec que, en bona mesura, si arribem a l'Ajuntament de Barcelona, és com a conseqüència d'una insatisfacció més generalitzada, d'una insatisfacció més àmplia amb el sistema d'organització política i amb el sistema d'organització econòmica en el que ens trobàvem, en el nostre cas l'any 2015, però que continua vigent en un cert sentit, no? Som producte d'una certa crisi. Jo, de fet, aquesta idea, nosaltres apareixem amb una proposta que es deia Guanyem Barcelona. Després això es converteix en Barcelona en Comú. Però era Guanyem Barcelona perquè pertanyíem a una generació, molts dels quals havien tingut una participació activa en moviments veïnals, en moviments associatius, no? En moviments de treball als barris, bueno, moltes de les coses que la gent de la Fundació Pere Tarrés i que la gent del tercer sector en realitat ja fa, no? Havíem tingut una relació amb aquest món i vèiem que teníem una ciutat, Barcelona, que és una ciutat estupenda, amb moltíssimes possibilitats, però que hi havia coses que s'estaven perdent en la ciutat. Que la ciutat estava immersa en un procés global de funcionament de l'economia global que estava portant beneficis en alguns àmbits però que estava deixant molta gent enrere i que els representants polítics institucionals no sabien, no podien o no volien donar resposta, doncs, a aquesta situació. I crec que això és el que explica la irrupció, no?, d'aquestes noves propostes polítiques, no només a Barcelona, perquè no només ha passat a Barcelona, ha passat a altres ciutats de Catalunya i altres ciutats de l'Estat. Ara recordàvem un llibre meravellós del Josep Maria Martí Font, periodista també sobre les ciutats, que explica molt bé aquests canvis, no?, que es produeixen, sobretot en el món del municipalisme, i que expressen aquesta insatisfacció. Insatisfacció davant de què? Bueno, jo crec que una cosa que podem constatar tots més enllà de les opcions ideològiques o partidistes, no? Davant la constatació davant d'una mena de contracte social o de pacte social que s'ha trencat. És un seguit d'acords que existien probablement a Europa des de la segona meitat de la Guerra Mundial, que eren uns acords que havien produït una cosa tan revolucionària en la seva època com la Declaració Universal de Drets Humans de 1948, i que havien dit que una societat mínimament civilitzada havia de garantir unes coses bàsiques per tota la població, unes certes llibertats polítiques, uns certs drets civils, un cert pluralisme polític, social, religiós i uns certs drets socials bàsics. I part d'aquest contracte, part d'aquest pacte, part d'aquest acord entorn al voltant de la centralitat d'aquests principis, doncs s'ha trencat. Es va començar a trencar possiblement des dels anys 80, però això s'ha anat accelerant de manera progressiva i segurament des de fa uns anys vivim en un moment on això s'ha expressat amb una economia financiaritzada que ha generat fenòmens especulatius a tot arreu, que ha posat en perill l'economia productiva, que ha generat moltes desigualtats, que, com comentàvem ara, no ha estat producte de la casualitat, sinó que ha estat producte d'errors que s'han produït, no? I d'interessos molt concrets, i que han generat una crisi social en la que encara avui estem immersos i que no sabem ben bé com gestionar. I que jo crec que si no som capaços de gestionar des d'una perspectiva que defensi la cohesió social, que defensi el pluralisme social, que defensi més democràcia, que defensi, com dèiem abans, el reconeixement de l'altre, la sostenibilitat, si no som capaços de fer-ho des d'aquests valors, des de valors
jo sóc un republicà clàssic, diria, d'igualtat, de llibertat i de fraternitat, això segurament es farà en termes de populismes xenòfobs, en termes d'intolerància, en termes d'enfrontament entre els més febles, que ja m'agradaria a mi que això fos un horitzó distòpic que només apareix en algunes pel·lícules o sèries, però malauradament ho tenim a Europa i ho tenim ja. I per tant crec que si no trobem una alternativa a això, doncs correm el risc de fer una involució civilitzatòria molt gran que en part ja s'està produint. Que en part ja s'està produint i que s'expressa en fenòmens terribles d'exclusió social, de degradació social, d'aparició, com deia abans, de la xenofòbia, del racisme i moltes altres expressions que no podem efectivament negar. No? I llavors un dels nostres reptes és a partir d'aquest trencament d'aquest contracte social, que és un fenomen, com dic, global, però que impacta molt en les ciutats, és plantejar-nos què és el que podem fer des de les ciutats per revertir això. Això és la nostra obsessió. És la nostra obsessió, és en part, hi ha dies en què és la nostra impotència, perquè veiem que les ciutats són les que reben les conseqüències d'allò del sistema que no funciona, no? Les rebem de manera directa, la gent ens atura al carrer quan vas per un barri de la ciutat per demanar-te respostes davant d'això, i tu com a ciutat no sempre tens les palanques, les competències, els recursos per poder fer-hi front. I vivim en un món on es fa l'elogi del paper de les ciutats, es diu que les ciutats són absolutament centrals en un context de crisi dels estats-nació, etc, etc, però el que és cert és que la ciutat no compta moltes vegades amb els recursos, amb les eines per fer front a aquests reptes. No? Però crec que tenim l'obligació de fer-ho. I per tant, una de les primeres coses que nosaltres vam intentar fer, doncs, és posar aquesta qüestió de la cohesió social en el centre. Perquè creiem que és un dels béns més preuats que té una ciutat com a Barcelona. A Barcelona hi ha problemes greus d'injustícia i de desigualtats. No? Hi ha problemes, si veiem l'esperança de vida que existeix entre Pedralbes i molts barris, de Nou Barris o de Sant Andreu, veurem que tenim una situació que no és desitjable de cap de les maneres. Però encara no tenim la perifèria francesa, no tenim la banlieue francesa, no tenim un nivell de degradació que s'ha produït en altres ciutats europees i que és una tragèdia des de molts punts de vista. És una tragèdia humanitària, és una tragèdia social, és una tragèdia en termes de seguretat, perquè les societats quan són tan desiguals són ciutats insegures, Barcelona no ho és comparada amb cap d'aquestes ciutats europees, i és un problema fins i tot en termes econòmics, perquè passa el que deia abans, perquè una societat que és tan desigual és una ciutat que malbarata el talent de moltíssima gent. I segurament qui treballa en el tercer sector això ho sap molt bé. Qui ha treballat amb infants en situació d'exclusió, qui ha treballat amb gent gran amb atur de llarga durada, sap que allà hi ha gent d'un valor enorme, gent que podria contribuir a l'economia, al progrés, a la creativitat de la nostra ciutat, i que no ho pot fer precisament per les condicions socials en les que es troba. I que com a societat estem malbaratant aquesta creativitat i aquest talent, que és una cosa absolutament, absolutament imperdonable. No? I aquí, de manera molt modesta, jo sí crec que hi ha hagut un moviment. A nosaltres ens deien al començament que quan tu arribes en un ajuntament volent canviar les coses, està molt bé, però et trobes amb una maquinària, que és una maquinària enormement complexa, amb els tècnics de l'Ajuntament això ho comentem molt, i aquí la Pilar Mires, no? que està molt vinculada als serveis jurídics, i ahir teníem una conversa precisament sobre aquest tema, sobre com moure el transatlàntic, no? com les inèrcies institucionals que van en una direcció determinada, si tu vols canviar l'objectiu, com fas per moure això? No? Jo crec que això parcialment s'ha fet, ho diré de manera molt senzilla i molt simplificada, que es podria discutir, però crec que és una dada empírica, ha sortit ara fa poc a la premsa, que Barcelona és la ciutat de tot l'estat que més ha augmentat la inversió social en aquests últims anys. No? Afortunadament, no és objecte això de propaganda política, perquè en aquest moment és una constatació empírica, diguem-ne, no? I crec que reflecteix molt bé aquest intent de moure el vaixell, si més no parcialment, i sent conscients que aquest problema de les desigualtats i de la cohesió social no és un problema només de Barcelona, o no és només el problema de la Barcelona que està entre el Besòs i el Llobregat, sinó que és un problema de la Barcelona metropolitana, que és la ciutat real. No? Jo això no ho puc deixar de dir, menys quan tinc
a la Milagros aquí al costat, que sempre recorda, no?, la importància d'aquesta dimensió metropolitana. Per tant, aquí crec que tenim un problema molt important, perquè hi ha molta gent que se sent exclosa, hi ha molta gent que se sent insegura per aquest fenomen d'exclusió social, i per tant hi ha molta gent que té un desig molt gran de comunitat, de no sentir-se aïllada, de no sentir-se, com deia abans, sola. I si aquest desig de comunitat no el satisfem, com deia abans, des de posicions democràtiques, des de posicions de tolerància, de reconeixement de l'altre, aquest desig de comunitat serà satisfet per alternatives, com deia abans, que podran ser xenòfobes, que podran ser identitàries en un sentit de replegament i restrictives, i que ens poden fer molt de mal com a societat. Per tant, aquest és un primer repte. El segon repte, com deia abans, és com combinar la cohesió social amb la innovació, amb la creativitat i amb la prosperitat. És un repte enorme. Cada dia que tu introdueixes una millora a la ciutat de Barcelona, Barcelona corre el risc de tornar-se més desigual. Cada dia que tu com a ajuntament millores un parc, millores una plaça, fas una bona biblioteca, fas una reforma urbanística que millora l'espai públic, correm el risc de que això comporti pujada en els preus de l'habitatge, que això faci més cara la vida en aquell barri. És un gran repte que tenim sobre la taula, perquè no podem renunciar a millorar la ciutat, perquè no podem renunciar a aquestes millores, però hem d'aconseguir, doncs, que aquestes millores, que aquest progrés urbà, que aquest progrés en l'espai públic no comporti l'expulsió, per exemple, de la gent més vulnerable als nostres barris. I per tant hem de poder llançar un missatge també al món. Nosaltres volem que Barcelona sigui una ciutat oberta al món. Volem fins i tot obrir els braços a tota la gent que vulgui venir a la ciutat de Barcelona a invertir perquè aquesta ciutat sigui una ciutat més dinàmica, més creativa, més innovadora. Qui més que l'Ajuntament de Barcelona pot desitjar, jo ho deia abans, no?, que vinguin a la nostra ciutat arquitectes, matemàtics, físics, bueno, gent de primera línia que pugui innovar en el funcionament de l'economia de la nostra ciutat, que la pugui fer més diversa, que pugui contribuir a que la ciutat es beneficiï d'aquesta revolució tecnològica i científica que s'està produint. Perquè sense aquests canvis tècnics i científics, aquests canvis no són suficients però són necessaris, no podrem parlar de reindustrialització, no podrem parlar de transició energètica. Avui tenim una oportunitat enorme de fer grans passos en matèria de transició energètica, en matèria de reindustrialització no contaminant, en matèria de gestió de residus, en matèria de transport públic. Ara mateix, amb els canvis científics que tenim a les mans, podem fer un gran salt en aquest sentit. Però hem de trobar la manera de que aquests canvis que fan que Barcelona sigui una ciutat oberta al món no comportin més desigualtats a la ciutat. I això ho deixo plantejat, perquè és una cosa que ens treu la son moltes vegades, no? Com fem, per exemple, com deia abans, per millorar el centre de la ciutat, per millorar els equipaments, i lluitem alhora contra la gentrificació? Com li diem als grans inversors que volem que la gent vingui a Barcelona amb sentit de la responsabilitat social i per millorar aquesta ciutat, però que no volem inversors que vulguin venir a comprar edificis sencers d'un barri, fer fora la gent que vivia allà, i el dia següent, doncs, posar aquests pisos a preus que són inaccessibles per tothom? I volem les dues coses alhora. I crec que és un gran repte que tenim efectivament per davant. I que no volem renunciar-hi perquè creiem que aquesta qüestió de la innovació és important i no és incompatible amb tenir una ciutat que, alhora que sigui oberta, pugui ser també més propera. Barcelona pot ser una ciutat oberta i pot ser una ciutat propera alhora. Barcelona pot estar oberta al món, pot estar oberta al talent internacional i alhora pot ser propera. Pot ser propera amb la gent dels barris, pot ser propera amb la gent dels districtes, pot acompanyar i tenir cura a la gent que està fent coses allà sense renunciar a la innovació, sense renunciar a la innovació digital, a la innovació social. I una cosa que a mi m'agrada molt del que estava veient ara, i crec que el tercer sector ha fet un gran salt en aquí, és mostrar que moltes de les tasques que tradicionalment ha fet el tercer sector d'acompanyament, no?, dels més
de les persones més vulnerables no és incompatible amb aprofitar tots aquests canvis que en el món digital o que en el món tecnològic ens ajuden, de vegades ens dones mal de cap, no? com deia la Milagros, és contradictòria, la tècnica sempre ha estat contradictòria, però ens permeten organitzar-nos millor, ens permeten relacionar-nos millor, ens permeten actuar i planificar de manera molt més racional, molt més transparent, amb més informació. Jo haig de fer una reforma urbanística i si jo com a ajuntament tinc disposició de les dades necessàries, doncs déu-n'hi-do el canvi, no?, que hi ha respecte a com planificàvem abans. Podríem fer un gran salt. Podríem fer un gran salt. Això és una possibilitat, no està garantit, però podríem fer-ho i no podem efectivament renunciar-hi. I crec que aquesta vinculació entre cohesió social, ciutat oberta, però ciutat propera també, perquè això és molt important. Aquí un dels que ens acompanya avui és l'Álvaro Porro, que és el nostre comissionat de desenvolupament local, que el tenim allà. Està fent una tasca molt interessant i és mostrar com una de les prioritats, mentre Barcelona mira el món, ha de mirar els seus barris. I per això les polítiques de promoció internacional de la ciutat, que són importants sempre perquè Barcelona té un nom, han de venir acompanyada per polítiques de desenvolupament local, per plans de desenvolupament econòmic que vagin a buscar a la gent allà on la gent ho necessita. Jo no puc conformar-me com a ajuntament en quedar-me tancat a Plaça Sant Jaume o en quedar-me tancat a Barcelona Activa. Vaig a ser capaç de baixar als barris a buscar la gent que ho està passant malament, a buscar la gent, els petits autònoms que volen tirar endavant una empresa, a la gent que està quedant exclosa i acompanyar-la en aquest procés. I crec que aquest és un repte també de la propera dècada. Com fer una proposta econòmica que sigui oberta i que sigui propera a l'hora, no? I finalment, hi ha una qüestió que també em sembla que és important, que és amb qui fem tot això. I per això és important un lloc com aquest també. Amb qui fem tot això? Amb qui fem la ciutat socialment cohesionada, la ciutat pròspera, innovadora, sostenible, energèticament, ambientalment, amable. Amb qui ho fem, això? Bueno, una primera tentació que tu tens és fer-ho tu mateix com a administració. No? Ho fem l'administració, la gent ens ha votat per això, ens som responsables. Però si coneixes una mica la ciutat de Barcelona, saps que això no funciona així. Que ni és possible ni és desitjable. Entre altres raons, perquè Barcelona és una ciutat que s'ha fet en bona mesura gràcies a l'impuls de la seva societat civil. Barcelona no ha comptat amb un estat darrere que faci de palanca. Tu vas a París i veus el Pompidou i dius, qui hi ha darrere el Pompidou? Home, l'estat francès. Hi ha un estat darrere. Barcelona s'ha fet molt gràcies a la contribució de la seva societat civil entesa de manera molt plural. I per tant, el que es pugui fer a la Barcelona de la propera dècada no es farà sense la col·laboració d'aquesta societat civil. La societat civil té molts components, però hi ha un que és molt important, que és el tercer sector, i que a mi em sembla especialment interessant, perquè el tercer sector ha incorporat un seguit de valors que no són els d'allò privat convencional, el món de l'empresa convencional, i que tampoc són exactament els d'allò públic, que moltes vegades resulta massa lent, que no reacciona amb els mateixos reflexos, no?, que reacciona a la societat civil, que no arriba sempre, com dèiem abans, als barris. I per això per nosaltres ha estat tan important, per exemple, en matèria de contractació pública, intentar incorporar també a tots aquests actors de la societat civil per coproduir les polítiques públiques, per treballar-hi conjuntament. I crec que quan parlem del tercer sector hem de parlar d'un sector que acompanya la gent més vulnerable, però hem de parlar d'un sector que fa economia a la ciutat i que fa economia d'una altra manera a la ciutat i que volem que sigui un sector que contagi el reste de l'economia. No volem que es parli del tercer sector com una peça petita, arraconada. Volem que tingui un paper central en l'economia de la ciutat. I per això un dels debats, jo podria treure molts temes, evidentment, però un dels debats importants és el debat de l'escala. Necessitem un tercer sector que tingui elements petits, però també necessitem un tercer sector ambiciós, amb una escala gran, capaç d'incidir en el conjunt de l'economia de la ciutat. No? Perquè si no tenim això, si no som capaços de fer allò petit i allò gran alhora, crec que també malbaratarem molt d'aquest talent del que jo em referia abans. No? Per tant, amb això tancaria una mica aquesta idea. La ciutat que volem té a veure en part amb la ciutat que no volem,
Volem que sigui una societat socialment cohesionada, volem que sigui, voldríem que sigui una ciutat que aprofiti el talent de tothom, que aprofiti el talent de les nostres dones. Sempre ho dic i sempre m'encanta quan veig la Núria Bassi en aquest tipus d'actes, perquè ella també és una dona que ve del món de l'empresa i que sempre es recorda, no?, com les dones tenen un paper central en el món de la ciència, en el món de l'empresa, i hem d'aconseguir que aquest paper creixi encara més, perquè el projecte de ciutat que tindrem serà molt més ric si incorporem, doncs, aquesta presència i aquesta mirada, i s'ho fem, com dic, a sostenible. Crec que això és un projecte que no és de partit, honestament. M'agradaria que fos un projecte compartit per la màxima quantitat d'actors possibles. Soc conscient que tampoc no és neutral, perquè requereix canviar coses, requereix remoure inèrcia, però crec que és una de les imatges de la Barcelona de la propera dècada per la que val la pena involucrar-se i, com deia abans, on tenim molt, molt d'aprendre de tota l'experiència que ens ha llegat al tercer sector, perquè el tercer sector porta en el seu ADN molt dels materials i de l'experiència, diguem-ne, col·lectiva que ha de nodrir aquesta ciutat del futur. Gràcies. Bé, ara és el seu torn. El tràmit per demanar paraules és molt senzill, és aixecar visiblement la mà i s'atribueixen el torn de paraules. Ho comparteixo fil per randa. Res a dir. Només dues qüestions. La teva intervenció s'ha referit tot el moment a la Barcelona que volem. Això implica un futur. I jo em faig dues reflexions. A mi m'hagués agradat que haguessis dit la Barcelona que volem i la Barcelona que estem fent. Perquè la Barcelona que estem fent implica accions rabioses d'un present que tenen que tenir una mirada estratègica i una mirada a l'ara i aquí. I llavors ja et faig una pregunta. Darrerament, en els darrers anys, vam tenir un instrument, i ho dic perquè he fet referència a una persona que jo en soc deixeble, seguidora i l'estimaré sempre, no?, que és Pasqual Maragall. Vaig tenir l'honor de poder compartir bastants projectes amb ells, però un d'ells, el que l'Ajuntament de Barcelona va voler fer com a motor amb el Pla Estratègic Metropolità, de l'àrea metropolitana. Aquesta visió de la gran ciutat i de la ciutat gran amb tota la seva dimensió metropolitana. I jo trobo a faltar en aquest mandat aquesta visió rabiosament metropolitana que té en compte la cohesió social com a primer element, que estem d'acord, però també com juguem amb l'esdevenidor, amb els actors econòmics, amb la societat civil, perquè si l'uno i l'altre, el que donem pas és aquesta societat neoliberal depredadora. I això no ens ho podem permetre. Jo crec que els lideratges, i en aquest cas els locals, són fonamentals. Per tant, vist això, jo et preguntaria, quin és aquest ara i aquí, sintèticament, i sobretot, hi ha idea de revitalitzar un pla estratègic de ciutat i metropolità que reuneixi els actors que més en saben d'un signe i de l'altre, d'un pensament de lo micro i lo macro, perquè realment esdevingui aquest motor per l'ara, però també per l'esdevenir. Res més i moltes gràcies. Sobre les dades concretes del que estem fent ara per arribar a aquesta Barcelona que volem, no? Això pot sonar moltes vegades una mica fred perquè has de començar a anunciar moltes coses, però vull dir, la Milagros ho introduïa, coses que ens diuen. Les ciutats, com deia un alcalde, no, del País Basc, moltes vegades no tenen competències però tenen incumbències. No? I moltes vegades les ciutats estem fent coses que ens diuen que no es pot fer. No? I això és molt important. Nosaltres ja en la contractació pública, per exemple, en la intermediació que fem des d'una empresa com Barcelona Activa, exigim que les empreses que treballin amb l'Ajuntament de Barcelona paguin com a mínim salaris de 1.000 euros, quan el conveni no estableix una xifra més alta, i que els contractes siguin de 6 mesos. Això és una manera d'orientar clarament l'economia. Quan tu fas contractació pública i introdueixes en la contractació pública que el preu no sigui l'únic element i també premies a les empreses que, per exemple, paguen, no?, per sobre dels convenis, també s'estàs orientant l'economia en una determinada situació, en un determinat sentit. No? Avui jo mateix he escrit a La Vanguardia un article sobre Barcelona com a ciutat de la ciència. Bueno, el sol fet que l'Ajuntament de Barcelona digui
aquí tenim un seguit de joies, des de les universitats públiques fins als grans centres de recerca, els grans centres tecnològics, els hem d'aprofitar i hem d'establir projectes, subvencions, premis, línies de finançament. Això ja és un fer que apunta estratègicament en la direcció de la ciutat que voldríem fer. I ho podria enumerar en molts àmbits on crec que tant des del punt de vista social com des del punt de vista de l'estímul de la ciutat creativa, de la ciutat innovadora, s'estan fent coses. Segurament ens vam centrar més en les qüestions socials. I per això el primer va ser un pla de barris, els plans de desenvolupament econòmic en els barris més vulnerables, etc, etc. Però jo crec que ja des de fa un temps estem veient la importància de combinar aquests dos elements, no? Tot això té una dimensió metropolitana. Si no es fa política metropolitana, la política de ciutat que es faci és molt limitada. Quin és el problema que tenim? Jo crec que en part, part del problema és que aquestes noves forces polítiques que governen la ciutat no responen al sistema de partits tradicionals, ara s'estan constituint, i en el cas nostre governem només a Barcelona. No tenim governs metropolitans. I per tant, tot i que tu tinguis una política metropolitana, no sempre tens una governança metropolitana. I aquí i en això Pasqual Maragall tenia més avantatges, tot i que va tenir problemes també per tirar-ho endavant. Molts problemes, no? Però jo crec que és un dels reptes que tenim. Una és pensar la política en termes metropolitans, i això és una obligació fer-ho. Jo crec que el Pla Estratègic Metropolità podria ser aquest espai de concertació, que per grans esdeveniments econòmics i per grans acords socials, com aquest del salari mínim de ciutat, és un espai, diguem-ne, important, però que ens manca una bona governança metropolitana. Hem de pensar la governança metropolitana. I això tothom sap que no és senzill, pensar la governança metropolitana. Per què? Perquè, com deia Maragall, és a dir, la Barcelona real s'havia fet, no sé com ho deia ell, feia servir un adjectiu fort, no? Com en prepotència, però sempre deia la Barcelona metropolitana es farà amb respecte. I aquí Barcelona, la Barcelona ciutat no pot ser prepotent amb això. I ha d'entendre que la Barcelona metropolitana serà intermunicipal, i ha d'entendre que s'ha de fer amb seducció, s'ha de fer amb solidaritat amb aquesta Barcelona metropolitana, i ara potser la millor manera de fer-ho és a partir de projectes concrets. Jo, per exemple, quan em pregunten sobre la regulació de l'activitat turística, és que jo dic que és que l'activitat turística s'ha de pensar com a mínim en termes metropolitans. Fer del turisme una activitat sostenible no ho aconseguirem només a la ciutat de Barcelona, però necessitem espais metropolitans per poder pensar-ho. Per tant, jo crec que aquest és un gran repte de la propera dècada. No sé si el mapa municipal del 2019 això ho facilitarà o no ho facilitarà, però crec que més que manca d'un projecte metropolità tenim una dificultat a l'hora de pensar la governança, i perquè això no ens paralitzi, crec que hem de començar a ficar-nos fites concretes. D'acord, mentre no tinguem la governança ideal, que si elecció directa de l'alcalde o no elecció directa de l'alcalde, anem ficant-nos fites concretes i intentem arribar-hi. Hola, bona tarda. En primer lloc, Gerard, vull que em expliquessis una mica què esteu fent a nivell de mediació de barreres, no? Arquitectura per a persones amb discapacitat, no? Veiem ara mateix que les estacions de metro, encara que sigui competència de Generalitat, portem molts anys que no hi ha cap modificació, encara a Plaça de Sants, Urquinaona, Verdaguer, les cruïes, les més importants de Barcelona, no són accessibles. Una persona que vagi en queda de rodes té que fer quasi un quilòmetre més per arribar-hi, no? Ara mateix el SEC està en carrers per a tothom, no parem de dir-vos que no en feu, sisplau, plataformes úniques, i sembla ser que no pareu de fer plataformes úniques, perquè ho esteu fent a Perequart, jo ho vau fer malament al Trias a Passeig de Gràcia, s'ha fet a Moianès, sembla ser que es volen fer a les Corts, sisplau, mireu-ho, perquè són coses que després tindran que refer-se, no? És el mateix que la línia 4, que es va fer escenització de color blanc sobre groc, que ja vam dir que està malament feta, i al final es va fer com devia fer d'un bon principi, que ho han fet de color negre sobre fons groc, no? I després dir-vos que les entitats del tercer sector, que jo pertany a una d'elles, soc d'una entitat de persones amb discapacitat visual, vam notar una important modificació per part del govern del Trias, no? Van quasi doblar les subvencions de l'Ajuntament, no? I inclús va haver ens van trucar una vegada, ens van dir, escolta, mira, l'Ajuntament va molt bé de diners, us fem una subvenció extra de, em sembla que va ser 15.000 euros en aquella època, que es va fer cap a final d'any, que la veritat és que ens va anar força bé, no? Volia saber si teniu intenció d'incrementar d'una forma important la subvenció, perquè com dius, ara mateix hi ha un informe econòmic que diuen que per cada euro que inverteix de la funció pública cap al tercer sector, el tercer sector reverteix quasi 5 o 6 euros cap a la societat. Jo no sé per què esteu molts vosaltres tan tallats a l'hora de subvencionar entitats del tercer sector, quan realment la resposta per part nostra és molt més important que no pas la d'aportació
vostre. Vull saber més que si teniu intenció d'incrementar d'una forma important les aportacions a les subvencions que esteu donant, que ara mateix fa, em sembla que el dimecres que ve acabar ja la subvenció, això de presentar la demanda, eh? I a veure si voleu augmentar d'una forma important, i també el tema que et comentàvem de les barreres, que ens està suposant un tema important. Ara mateix també els bars, no? Fins fa poc estava clar que no podia ser una terrassa d'un bar que estigués pegada a la paret, perquè per allà és on hi ha els secs, no? Però sembla ser que el nou acord que hi ha hagut amb els comerciants de Barcelona, doncs, se'ls permet, doncs, posar objectes a porta al comerç, no? Si es pot, això, nosaltres ens matarem amb això, i vull saber també quines intencions teniu des de dintre. Gràcies. No, ara recentment s'acaba d'aprovar un pla d'accessibilitat, no? per tota la ciutat, que crec que és un pla potent, important, que en bona mesura ve a revertir també això que estaves plantejant ara. Bueno, jo he apuntat d'alguna de les coses que has plantejat, de Pere IV i tal, em portaré deures per esbrinar exactament què és el que està passant també, doncs, en aquests llocs, però sí que crec que tenim un repte important com a ciutat, que també és construir la ciutat des del punt de vista de totes les persones amb discapacitats funcionals, amb altres capacitats, amb diversitat funcional. Aquest és un repte importantíssim. Ara fa poc s'han complert l'aniversari dels Jocs Olímpics del 92, també va ser l'aniversari dels Jocs Paralímpics, i una cosa que segurament hauríem d'aprofitar com a ciutat, doncs, és recuperar aquest projecte dels Jocs Paralímpics per fer una gran reflexió sobre aquest tema. Això va deixar un pòsit a la ciutat, i crec que Barcelona, malgrat tot el que queda per davant en termes d'eliminació de barreres arquitectòniques, és una ciutat que ha fet molt i que ha de fer encara més, no? Bueno, després ho deia abans, no? Del pressupost de l'Ajuntament de Barcelona, 1 de cada 3 euros va a inversió social. 1 de cada 3 euros, des del 2015. Això ja, com deia abans, és més que qualsevol altra ciutat de l'Estat en moments molt complicats, en un moment on hi ha restriccions pressupostàries enormes. A nosaltres ens redueixen ara les aportacions pressupostàries en gairebé 90 milions d'euros com a conseqüència de l'impost de plusvàlues, que el govern central no ha volgut compensar. Això és un atac en tota regla al municipalisme, però tot i així la prioritat és aquesta, no? I és una prioritat que jo crec que s'ha de notar en matèria de subvencions, però parlàvem abans sobretot en matèria de contractació pública. Crec que això és el més important. La contractació pública és la manera més directa que té un ajuntament d'incidir en l'economia. I la contractació pública passa, bàsicament, perquè la contractació pública no es faci amb els de sempre, amb els de tota la vida, amb els grans de tota la vida, i que hi hagi una contractació pública que doni espai al tercer sector, a les cooperatives, a les petites i mitjanes empreses, a molts actors que no han tingut aquesta relació amb l'Ajuntament, que l'Ajuntament els necessita i que necessiten a l'Ajuntament per poder actuar com a palanca, no? Per tant, dic, aquí crec que hi ha un canvi important, i ja dic, en el cas concret del que m'estàs plantejant, crec que sí, que tenim un repte pendent i que aquesta Barcelona que volem ho ha d'incorporar, no? I que potser això que dèiem dels Jocs Paralímpics, doncs, recuperar aquell esperit ens donaria una gran oportunitat com a ciutat per posar-nos al dia i fer tots els deures que tenim pendents encara. Hi ha alguna paraula demanada? No, doncs bé, en aquest cas tancarem. A mi em toca el capítol dels agraïments. Primer als assistents, òbviament, perquè sense ells no tindria sentit el fòrum. Excepcionalment, deixeu-me dues paraules per presentar la presentadora, i ho farem amb causa, perquè hem estat col·legues molts anys, i dir-vos que és una gran, excel·lent companya i periodista. I després agrair al ponent, una mica perquè em recordava allò que reivindicaven alguns clàssics, que és la força de la voluntat, però sense ingenuïtats intel·lectuals, perquè si no, la força de la voluntat és molt perillosa si no s'acompanya d'una reflexió. I ens ha demostrat que pensar la ciutat demana pensar en termes realment globals, més enllà de la dimensió, diguem-ne, veïnal. Moltes gràcies per haver-nos aportat aquestes idees, i a tots vostès per haver-hi assistit.